sentim. Preguem silenci i, per favor, apagueu els telèfons mòbils. Va començar el veritable final de la Caputxeta Vermella. Fa molt de temps hi havia una nena molt bonica. La seva mare li havia fet una capa vermella i la portava tan sovint que tothom li deia la Caputxeta Vermella. Un dia, la seva mare la va cridar. Caputxeta! Ja vinc! Deixa de saltar i escolta'm un moment. Té aquesta cistelleta i porta de l'àvia, que està malalta. Ja veuràs que contenta es posa de veure. D'acord. I vet amb compte, que bosc és molt perillós. Va, adéu! Adéu. Era un preciós dia de primavera. El sol brillava dins d'un cel blau i la suau brisa transportava les cançons dels ocells. La Caputxeta somreia i mentre caminava anava cantant i saludant les seves estimades flors.
Caputxeta, ingenuada tu, Caputxeta, no et fiïs de ningú, Caputxeta, ingenuada tu, Caputxeta, no et fiïs de ningú. Una nena massa innocent, conocida cada adolescents. Una nena massa innocent, conocida cada adolescents. Caputxeta, una dona tu, Caputxeta, no et fiïs de ningú, Caputxeta, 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 no et fiïs de ningú. On vas, nena? A casa de la meva àvia a portar-li el berenar. Però crec que m'he perdut. Em podries ajudar? És clar que sí, però quin camí voldries agafar? El llarg o el curt? El més curt per arribar abans, esclar. Ah, doncs tira cap allà. Vale, moltes gràcies. Quina nena més bonita, que fàcil que està, enganyada la xiqueta. I és que jo sóc allò, sóc un mestre de l'engany per natura, seductor, aquesta ja l'he atrapat. Sóc allò, salvatge i lliure, visc en aquest bosc. Sóc allò, pels habitants d'aquest màxim terror. Més gana no passaré, gràcies a la Caputxeta. Avui per fi menjaré. I és que jo sóc allò i m'agrada molt la carn, si està crua molt millor, sempre he per paladar. Sóc allò, salvatge i lliure, visc en aquest bosc. Sóc allò, pels habitants d'aquest màxim terror. Sóc allò, salvatge i lliure, visc en aquest bosc. Sóc allò, i si no em coneixes per qüestió papà. Salvatge i lliure, visc en aquest bosc. Sóc allò, i si no em coneixes per qüestió papà. I ara me'n vaig cap a casa l'àvia. Amb sort, avui me les sospirà les dues. Mentrestant, l'àvia està a casa seva, parlant per telèfon amb la seva filla, la mare de la Caputxeta. Hola, àvia. Ja ha arribat la Caputxeta? I dius que venia a visitar-me avui? Sí. Doncs no, encara no ha arribat. Ai, aquesta nena, què faria amb ella? No et preocupis, dona, segur que s'ha distret pel camí, com fa sempre. Això espero. Truca quan arribi, sisplau. D'acord, jo trucaré quan sigui aquí. Adéu. Una cistaneta que ve
Bé. L'àvia? Els ulls més grans que tens? No per veure millor? Ara, àvia! Quines orelles més grans que tens? Són per sentir-te millor. Àvia! Quina boca més gran que tens! Espera. Menjar-te! Però si no ets el lloc, per això me l'àvia! Dame de menjar! Aquesta cançó és molt trista. No sé per què, però ja no tinc ganes de menjar-te. Potser és que en el fons ets bo. Potser sí, no sé per què, però em donen ganes de tornar-te a la teva àvia. Encara la sento rondinar per aquí dintre. Espera't, àvia. Crec que ja no ens vol fer mal. Potser no, però segueixo tenint molta gana. Tinc una solució. Vine a casa meva i et podràs menjar algunes de les gallines que té la mare. Segur que no li importa. Ui, jo no m'enfio, no sigui t'acompanyaré, no sigui cosa que a aquesta li passi això de ser tan bo. Vale. I dient això, es van posar els tres en marxa, caminant pel bosc de tornada a casa. Al cap d'una estona van arribar a casa de la Caputxeta. Espera't un moment, llop. Amaga't detrás la casa, no sigui que la mare s'espanti. El llop es va amagar a l'altra banda de la casa. Ai, fileta, que preocupada m'has tingut. Oh, ara ja puc descansar. Déu meu, per què fas aquestes coses, filla meva?
meva i ara, per favor, fes el favor de dir-me. Ai, fileta meva, que castigat i què fas aquí havia matat estaves. Mare, si sabessis el que ens ha passat, al·lucinaries la veritat. Ai, fileta meva, no m'espantis pas, porto tot el dia per comprar ocupada. Deixa de patir de pensar en mi, que he de tornar a fer els país. La vostra són tots molt amics. Hem après els nostres cors obrint. Ara som una família de veritat. Els bons som més forts. I els dolents ja s'han cansat. Ai, Caputxeta, no em tingueu així, i amb el que ha passat em donarà un infart. Quasi m'agafa